Hola, sóc en Cido. Què vols saber? Hola, Cido. Si entres a la meva web, podràs accedir a la informació oficial que afecta l'àmbit territorial de Catalunya. T'ofereixo accés lliure a la informació pública de manera fàcil, ràpida i actualitzada. Hi trobaràs totes les convocatòries d'ajuts i subvencions, de licitacions, d'oposicions i borses de treball, i també la normativa del teu municipi o els convenis col·lectius. Subscriu-te al nostre servei d'alertes i no et perdis res. Diputació de Barcelona.